Repeteix després del Tiger. El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. Cal prendre impuls com un obús, això és molt important, per fer el vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. Baixam! L'energia del vot del crit és 90% mental. Si calcules la teva trajectòria exacta i divideixes l'acceleració de les ratlles per l'arrel quadrada del rebot, l'indicador de verticalitat i l'energia dels retrucs supersònics, obtindràs amb precisió la teva força rebotífera i l'òrbita d'acceleració perfecta. Cap pregunta? Quan me l'ensenyaràs el vot del crit del dit vull dir, el vot del dit del crit... El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. Si entrenes molt, emprens el vol com un meteorit. Fent el vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. I ara la pota que aixecaràs, la cua ben fort que argolaràs i, retorçant el cos, amb els ulls clavats a l'objectiu... Ho has fluixat tot. Ho he fet bé? Tenim més traces tigers perquè som molt més flexibles, ens sobren energies i som irresistibles. El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. El vot del crit del gran brunzit, el vot més divertit. Si entrenes molt, aprens el vol i això és molt important. Si et poses decent, és molt potent, et fa saltar i volar. Rebotes cap al sostre i fas vot sense parar. Has d'enlairar-te, Enlairar-me. cargolar-te, Cargolar-me. per fer el vot.